Doncs estem aquí una edició més, al Girocòmic 2025. Hem vingut amb l'Escola Sifoc, que és una fira molt xula on nosaltres sempre hi hem participat i ens fa molta il·lusió. Jo m'encarrego de l'apartat de les xerrades i de fer la realització, que es vegin les 3 càmeres, fa que puguis aprendre ja no només lo tècnic, sinó la part humana i com parlar amb la gent que ha de venir i fer aquesta part més de producció en tot l'àmbit audiovisual. Els alumnes que vulguin entrar més al món dels espectacles, dels esdeveniments, és molt recomanable participar aquí perquè veus tot el muntatge, veus tota l'organització que porta això i és molt guai fer-ho perquè aprens tant. Sé que em sortirà molt bé, perquè m'està agradant molt.